Són les 12:15 i ara hem fet ja l'Avenc Bonic i l'Avenc de la Plomada. Ara estem fent camí molt a prop ja de l'Avenc d'Estela. Un avenc que té uns 20 metres de vertical d'entrada i després el recorregut inferior és bastant reduït, 50 metres. Però bueno, anirà bé per acabar el dia d'avui amb 3 bones activitats que ens han servit per posar una mica to al cos i el material d'espeleo. Ah, sí? Ja toca? Sí, vull dir que veig que si no, no baixaria tant aquí. Veus? Llavors aquí hi ha un altre fraccionament. I era Sí? els dos és allà. Ah, vale. Pues que igual aquest, vale, aquest és el fraccionament, no hi ha més. Pensava que hi havia un altre més a baix. Això que es veu allà és el fondo? Sí. Al fons hi ha... Són 20 metres, no... Feia el Joanet aquí, però és el mateix. No costa tant de desfer. Mira la cosa, perquè no sé si t'arribarà aquí baix. Manel, recullo aquest perquè mola més baixar per on has anat tu. No es podrà gravar ningú baixant, hòstia. Almenys pots fer peu per fer el fraccionament. Sí, això està bé. Mira, jo, veus, el que sí que em dona... Sí, però has d'estirar l'estop perquè... Vale, ara ja estic de l'estop. I ara queda aquesta, no? Què, com va això? Bé, sí, però és curiosa, perquè sembla que ja hi hem de... Mira, aquí hi ha una altra instal·lació, no? Per fer un altre enviament. Aquí hi havia una altra, L'has vist, Manel? No m'he fixat jo. I aquí hi ha una altra, On està el Manel? Vestiant. Doncs aquí hi havia... Perfecte, bueno, és igual. Millor no fer tants, però... No ha de practicar, perquè... Sí. No tenim aquesta dinàmica i... Molt bé. Si fem alguna més potent, tipus una La Sònia, que t'he agafat la baixada integral. Ah, vale. Aquí. Preparant el fraccionament. Hòstia! Què has vist? Això és el primer. Aquest a la dolenta I ara després penya la pica. Clar. Bueno, Aquí hi havia una... hi ha una minicúpula. Aquí hi havia una... Hi ha una anella. Sí, tu sabràs fer un fraccionament? On? Aquí a l'anella? Quina? Allà n'hi havia. Ja te vas passar. Aquí baix no tens una. I aquí n'hi ha una. Sí, aquí, sí, per la pujada, perquè així podrem pujar més ràpid, si no ens haurem d'esperar molt. Mira, més o menys per aquí on tens els peus, crec que hi ha un. Ja te'l A passa. davant. Aquí n'hi ha un i a darrere n'hi ha un altre. No, però aquí... Has passat? Lliure, sí. Vinga, amunt! No, Aquí que hi ha paret, igual te va millor amb un peu. no em segueix. Com que no et segueix? Bueno, perquè clar, ara no te tira ningú de la corda. El dia que tens un problema no el saps resoldre. I aquí és un puesto perquè surtin els Estàs problemes. filmant? Sí. Això és pujada en massa. Malícia, que falta poc ja. És tan fosc que fora que tenim... Mira, a veure si amb aquesta baixada haurà canviat el món.
Estic suant. Sí. Queda poc, Aquest avenc està bé, Maco, sobretot l'entrada, el pou aquest de 20 metres, molt interessant. Sí. Després l'altre no tant, però... Estèticament és maco, Maco. Mira, la Sònia s'està posant a la boca, ja. Ja està arribant al fraccionament. Alicia. L'Alicia, que digui. La Sònia que li queda bastant. Vinga, Joan, amunt. Molt bé. Mira, la Sònia ja està sortint, ja està fent el fraccionament. Olin, quina velocitat, Joan. Quina velocitat. Es nota que tens un arnès professional. Això és entrenar al gimnàs. I la Sònia ja està sortint. Estic esperant a tenir la via lliure per pujar. M'estic apropant, ja. M'ha encallat el crol. Una merda que tinc aquí de prova i ara ja sé que no em puc portar. Què, com va això? Bé. A poc anem sortint tots de l'avenc i són pel voltants de les 2:30 que comencem a plegar veles. La d'avui ha estat una bona matinal. 3 avencs que, tot i ser petits, en el seu conjunt han acomplert les nostres perspectives. Ara, amb la feina ja feta, anirem de nou al bar del Coll de l'Ordal a compensar les pèrdues calòriques que s'han dissipat per les foscors.